I altres coses. Hem de pensar la progressió que han fet, quan van arribar, el que deien, no per aprovar, que vull dir, bueno, els quadernets han anat feina, vull dir, jo crec que quan podrien anar més ràpid d'haver-hi dos xinos. Sí, va ser una equivocació, sí. Sí, però el xec ha sigut d'ell, si no ens en referent. Potser se li espavilat. El xec necessitava un referent. Ja se va buscar el paper quan sigui necessari, però aquests dos entre si s'han clonc i ja està. No sé si sostenir tot es pot posar a la frase de... No hi ha una No sé si voleu, jo us prou que... No val la pena. És un cas especial. Jo crec que ja no té, però d'una altra manera haguéssim tocat aquesta consciència. Em genera com un pobret. Estava per civilitzar. Com un Antoni Embró. Si la Nerea Manresa, tot notable, excel·lent, Qui marxa? La Nerea. Pobre, ahí se'n va. Ara que està reformada. Quin poble? Santa Coloma. Sí, perquè ella viu a Santa Coloma. Sí, viu allà i treballa Està bé, de Santa Coloma. Jo vivia allà. Sí? No, he estat a conec la Dolors. La Cristina Martí, notable, excel·lent, baixa una mica el nivell de la global, però baixa. Perdona? Després, el director que ha sigut... No. Ja no li donem la següent, la Mireia Portal. I la Mireia... Ben notable, la Mireia. Ja l'altra. Sí, que va dir, però també tinc aquí. Sí, perdona, sí. Notable a l'esquerra. La Mireia Moraes també notable anglès, però també a la final Està filmant ara, perquè fiquen un vídeo perquè facin la pràctica a casa. no hi ha diferències la IUC del tercer trimestre té visual i plàstica i de la global la mateixa. No ho farà, però igual, serà una, mare de Déu. És de principi de curs. Ja. Això dir que no farà. Sí, la Juliana molt bé, la tercera en té una, que és la meva, una Mireia. Sí, Perdó. No, i després de la global ja li queda aprovada. Que té un examen de molt bona voluntat, però tot igual, i feina de la global. Però no tenim qui va. Juliana. Però els altres no els us pega, no, La Lluc plàstica. La Lluc una. La Judit Romero, excel·lent, notable i molt bé. Que ja va demanar que sisplau l'any que ve no la posessin al Molinàs. Que li haurà de respectar. Jo ho entenc. Perquè la té negada. De què? De competitiva? No, de qualificació. De físic. Anna, i ella té molt bona pasta i aguanta. Home, aquesta nena ha patit molt. Ha patit molt. De seguida ha madurat. Encara aquí l'any passat, el mes de curs, ja notaves que aquella nena era diferent. La Haja de la tercera en té 8,